Estem a les portes d'un cap de setmana que es presenta més fresquet, però en principi sense canvis importants a la vista. Avui, com veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat, hem tingut barreja de núvols alts, de boires en començar el dia. Eixa barreja ha fet que pujaren les temperatures mínimes a partir d'esta vesprada, tot i la presència de núvols tindrem més sol i temperatures tan altes com les d'ahir. Les mínimes d'esta nit han pujat. En punts de litoral de Castelló han quedat entre els 9 i els 10 graus i en punts de litoral del centre i del sud de la Comunitat Valenciana entre els 10 i els 13 graus. També han pujat a les comarques més centrals, on en zones de la meitat sud les temperatures tampoc han baixat des de 10 graus i a la meitat nord han quedat entre 5 i 7 o 8 graus. En punts de l'interior les temperatures més baixes han quedat al voltant de 2 o 3 graus, en Ademús, El Toro, Vilafranca o Vistabella. I avui tenim un dia de nou amb temperatures molt suaus al centre de la jornada, han pujat les temperatures mínimes, les màximes no patiran canvis significatius, tenen temperatures més altes al centre i a l'interior que a la costa, on bufarà el vent d'origen marítim, i demà començarem el cap de setmana amb més núvols, potser les temperatures mínimes no patiran grans canvis, fins i tot podran pujar en algun observatori, perquè esperem més núvols, i no descartem que al llarg del matí es pugui registrar alguna goteta, algun ruixat puntual, dèbil, segurament inapreciable en punts de la costa, amb el cel més carregat de núvols, això farà que baixin les temperatures màximes. Temperatures que difícilment demà arribaran als 18 o 19 graus en les més altes, un ambient més fresquet, perquè tindrem més núvols, menys hores d'insolació i els vents una miqueta més forts de llevant o de gregal, que a més deixaran la mar més alterada. Diumenge serà un dia més sol, especialment al centre i al nord de la comunitat, on pujaran de nou les temperatures, un ambient que es mantindrà més fresquet al centre i al sud, on el cel estarà més carregat de núvols durant tota la jornada. Sembla que dilluns en dimarts començarem la setmana de Setmana Santa, tot el món ja està pendent, preocupat de l'horatge que farà a últims de setmana, però de moment podem dir que la setmana començarà amb alternança de núvols i clars i temperatures que dia a dia aniran pujant. Pot ser a partir de dijous, sobretot de divendres sant, l'horatge siga una miqueta més variable i més insegur, però en principi no es veu cap canvi important de l'horatge a la vista.